El projecte d'UCI de Portes Obertes el que d'alguna manera implica és una flexibilitat en els horaris, de manera que ens permet fer més partícip als familiars en les cures dels pacients. És una filosofia molt diferent al que estaven acostumats, però mica en mica tothom va entrant, no?, en aquest ritme de visites, no?, que són concertades, que la infermera queda amb la família i que ens ajuda, no?, a passar aquests moments, no?, de soledat dels malalts. El fet que el malalt estigui acompanyat, estigui menys estressat, evita moltes vegades tornar a reintubar aquests malalts, que se senti acompanyat, que la família també pugui entendre tot el procés. La gent pot triar d'alguna manera quan i en quin moment pot venir a ajudar el seu familiar a la millora. Penseu que quan un pacient està ingressat a la UCI, l'estrès que es genera, ja no només pel mateix pacient, que a vegades no n'és conscient, però sí per la família, és molt gran, i és un estrès en tots els sentits, estrès en preocupació, estrès d'organització. El fet de que puguem treure part d'aquest estrès d'aquesta manera és una cosa que pot ser molt beneficiós pels familiars. En aquest darrer any hi ha hagut, sempre hi ha pacients que recordes especialment, doncs, pel temps de durada que han estat aquí i perquè, doncs, hi ha hagut familiars que d'alguna manera s'han trobat i han sabut trobar el seu espai aquí dintre sense por i han pogut ajudar d'una manera, doncs, real en el benefici i en les cures dels familiars que han tingut ingressats i, per tant, ho han viscut d'una manera molt grata i molt, molt, molt bé. És important que d'alguna manera es ressalti que les diferents UCIs de Catalunya en aquest moment estan treballant en aquest projecte d'una manera global, que això els grups d'expertesa de l'ICS han facilitat, doncs, que ens puguem trobar durant l'any amb unes, centrant sobretot en aquestes línies estratègiques que aquest any estan centrades en el projecte d'humanitzar.